Està en les teves mans aturar aquest virus. Els parcs infantils es poden utilitzar fins a les 8 del vespre. Les activitats culturals es fan al 50% d'aforament, amb seients preassignats i fins a les 10 de la nit. Hi haurà marge fins a les 11 per tornar a casa. L'aforament de la biblioteca Josep Jardí està limitat, així com el del museu i les sales d'exposicions, que obren al 50%. Cuida't, cuidem-nos.